Bé, Carles, marxem. On aneu? A la biblioteca. Demà tenim examen. Per cert, tu no havies de fer un treball per la facultat? Sí, què et penses que estic fent? És que he de pensar un nom i un eslògan per a un perfum. I així estirat, les idees flueixen millor. Però no estudiaves periodisme? Sí, però vaig agafar publicitat d'optativa. Jo també hauria d'haver agafat una d'aquestes carreres que t'aproven sense aixecar-te del sofà. Perdona? Periodisme és una de les carreres més difícils. Jo no em vull fer el xulo, però la nota de detall de periodisme de l'any passat a la Universitat Autònoma va ser de 7,2. I quina va ser la de dret? 4? 4 i mig? 5 peladet? Va, digues. 5 en 15 a l'Autònoma. 5 en 15, que difícil. A la Politècnica entraves a mates amb un 5 exacte. Però això és perquè no hi ha gent que vulgui fer mates. Però si tothom ho sap, en el fons, que no foteu ni brot a la universitat. Us passeu tot el dia al bar de la facultat. Sí, som al bar, però treballant. Preparant programes de ràdio, documentals, reportatges d'investigació. Un periodista no descansa mai, tot és susceptible de ser notícia. Que cansat, no? I te ho imagines. Avui mateix, per exemple, ja fa 8 hores que estic pensant un bon nom per a un perfum. Ui, que difícil. Ah, sí? A veure, digues tu un nom. Mira, és ben fàcil. Per exemple, noir. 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 Negre, en francès. Sí, m'agrada. I l'eslògan podria ser... única. Està bé. Noir. I a sota, amb unes lletres sofisticades, hi posem única. Noir. Única. Que originals. Ja, si no us sap greu, jo continuo pensant, Disculpa, Perdona. Anem. Adéu. Adéu. Xiquet, ja ho tinc. Nom del perfum, Noir. Tio, Noir és negre en francès, ignorant. Sí, està bé, Sí, també tinc l'eslògan. Única. Jo he pensat que podríem posar-lo davall de Noir, amb lletra sofisticada. D'acord, doncs jo ja he fet la meva part del treball. Ara te toca a tu. Sí, t'envia tot per correu electrònic. Digues la teva adreça. arnau25@uab.cat. Molt bé. Sí, ens veiem demà. Vinga, adéu. La Catosfera és el nom que rep el conjunt de blogs escrits en català a internet. La quantitat de blogs és extraordinària i situa el català en la 8a posició dins la xarxa. El .cat és el primer domini genèric que s'atorga a una comunitat lingüística i cultural. A internet també tenim una amplíssima oferta de mitjans de comunicació en català, com vilaweb.cat, icatfm.cat o tv3.cat, una pàgina on tenim lliure accés a més de 120.000 vídeos. A part d'informar-nos, compartir i expressar-nos en català, a la xarxa també podem trobar eines per catalanitzar el nostre ordinador en webs com softcatalà.cat. També podem aprendre català en webs com parla.cat, traduir textos i webs de diversos idiomes al català i viceversa. I resoldre els dubtes lingüístics amb potents eines de consulta com l'Optimot, de la Generalitat de Catalunya.